Parlem també de rugbi, perquè aquest cap de setmana hem tingut una trobada important a nivell català de rugbi aquí a casa nostra. Molt important, tant a nivell català com a nivell estatal. Bàsicament perquè hi havia equips catalans, a més de Catalunya Sud i de Catalunya Nord, però a nivell estatal hi ha molt poques trobades de l'envergadura de la que vam tenir aquí a Tarragona aquest dissabte a l'antiga Universitat Laboral, al complex educatiu. 6a trobada d'escoles de rugbi que organitza el Club de Rugbi Tarragona, més de 500 nens i nenes que es van aplegar a les instal·lacions on juga habitualment el Club de Rugbi Tarragona, 14 equips participants. Vam estar allí al matí i t'he portat una miqueta de reportatget. Primer amb una mica de música i després em veuràs a mi parlar una miqueta. M'han dit que es fes el reportero más dicharachero del dorsal 12. Del dorsal 12, perquè només n'hi ha un, que sóc jo. Molt bé, doncs som-hi, veiem aquestes imatges de la trobada d'escoles de rugbi que s'ha fet aquí a casa nostra aquest cap de setmana. Caus a terra molt avall, creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar i a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar veus que les coses no canvien però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc, no vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que ara és l'únic, no repetirà, sento que el cor ja no para de bategar. Hola, Carles, estic aquí. Saps que sempre et dic que aniré a cobrir coses i et portaré coses, però sempre porto uns vídeos que mai surto jo. Doncs bueno, avui sortirem nosaltres. Estem aquí, estem a la Universitat Laboral i estem a la trobada d'escoles de rugbi que organitza el Club de Rugbi Tarragona. No t'ho pots imaginar, 500 nens i nenes jugant a rugbi, des de nens de 3 o 4 anys a nens de 14 o de 15, moltíssima gent jugant a rugbi i això, xaval, és un esport que es veu, que hi ha moltíssim compromís, que tothom està per lo que ha d'estar i que tothom juga. I estem aquí amb l'equip a la vida del Club de Rugbi Tarragona, nens que tenen entre 11, 12 i 13 anys i que estan jugant aquí en aquesta trobada d'escoles de rugbi. Parlem una miqueta amb ells. Com et dius? Nico. Nico, quants anys tens? 13. Explica'ns una miqueta per què jugues a rugbi, perquè tothom juga a futbol, tothom juga a bàsquet. Vosaltres per què jugueu a rugbi? Jo vaig començar jugant a futbol, però trobo que és un esport molt individualista i aquí, en canvi, hi ha més equip, més honor i és millor, m'agrada més. El rotllo de rugbi de que, per exemple, que us saludeu a l'entrada, que a la sortida feu un passadís un equip a l'altre, tot això són coses que només té el rugbi, que és de dir, hòstia, que és que aquest esport m'agrada per aquestes coses? Sí, i el tercer temps, que és també quan els dos equips s'ajunten i fan una mena de dinar o el que sigui, també està molt bé i és només del rugbi. Molt bé. A veure, parlem amb algú més. Com et dius? Antoni. Antoni, quant de temps fa que jugues a rugbi? 4 anys. 4 anys. I què té el rugbi? Què mola més que els altres? Se juga amb equip, no és com el futbol, que se pot arreglar un partit sol una persona, aquí necessites de tot l'equip. Molt bé. Doncs bueno, mira, he estat parlant una miqueta amb ells, ja ho veus. Un esport sobretot d'honor, un esport sobretot en què el grup és l'important i on ningú destaca per sobre d'un altre. Per molt que sigui una que corre més, sigui les malers, tot el que sigui ajuntar-se, i sobretot el tercer temps. Ells encara són molt petitets i de moment només fan dinars i aquestes coses. Els grans em sembla que a part de fer els dinars fa unes festes una mica més pujadetes de to que segur que a tu i a mi ens agradarien més, Carles. Bueno, et deixo aquí. Et deixo aquest reportatge, pots continuar veient el que són la trobada d'escoles de rugbi de Tarragona. I perquè els meus pensaments que sempre viuen en present no conjuguen altres temps que el ja faré el que no vaig fer, doncs avui o potser demà seré... Atenció a l'Àlex, El tercer temps, diu. Sí, sí.
Ja el va fer segur al tercer temps. A mi no m'enganya. Jo al tercer temps... Ja el vas fer, ja. El proper, jo el que començo a demanar és que anem a fer un partit del sènior, del rugby, perquè a mi això del tercer temps és el millor, m'ha encantat. I el tercer temps, home, hagués estat molt bé anar-ho fent amb els infantils, però jo si un dia m'envies a fer amb el rugby, fer un reportatge del tercer temps. El tercer temps... Lo nunca he visto del rugby. Lo que hay detrás. Jo em comprometo a fer-lo. Bueno, va, un dia ho farem. Perquè el tercer temps, m'imagino, amb els infantils o amb els alevins, és un berenar. És una Coca-Cola. I ell no està ja per això de les Coca-Cola. Perquè engreixen. Correcte. Ho deixarem aquí o ens fotrem en un jardinet d'aquells bastant importants. D'aquells que ens agraden ficar